del nostre, del que no tenim, del que tindrem i del de qualsevol dels països que funcionen. Quina és la clau per al bon funcionament d'un sistema fiscal? Les persones. O sigui, que les persones ho facin, no? Perquè encara que tinguem llei, si després aquesta llei és molt maca però no es porta a terme perquè les persones no ho fan, per molta agència tributària que vigili molt, són 25.000 davant de 52 milions. No dona mai l'abast. Per tant, el factor clau perquè un sistema fiscal, per descomptat el català, però qualsevol altre funcioni, és la consciència fiscal. A l'informe del Consell Assessor de la Transició Nacional hi ha una frase preciosa que diu: la consciència fiscal com a expressió de la consciència nacional és el factor clau per aconseguir la sobirania fiscal. És així, jo també ho penso. Però ho diu el Consell Assessor. Però a mi la meva feina és dissenyar un model. Quin model faré? El model de control, de persecució o el model de confiança? Doncs d'això de què depèn? De la confiança, de la consciència fiscal que tinguem els catalans. Doncs jo ara, la setmana que ve, dilluns que ve, tinc una xerrada amb el president en el qual hem de decidir quin model fem. Si el model de control, o sigui, del pau, o el model de la pastanaga. Si el model de la sanció o el model de l'incentiu. Si el model de l'amenaça del dany amb l'opció del guany. Hem de decidir això, el president i jo. I m'ha dit: mira, Joan, saps què? Farem una cosa. Tu pregunta als teus veïns de Sant Cugat i segons el que et diguin els de Sant Cugat farem una cosa o farem una altra. I jo us ho pregunto. Com anem? Jo us pregunto com anem de consciència fiscal, perquè ara ho decidireu vosaltres. Com anem? Anem bé o malament? Si jo pregunto qui paga els impostos aquí, tots pensareu que tots. Però si dic qui pensa que el del costat fa una mica de trampeta, què? N'estem del tot segur? Posaríem la mà al foc pel del costat? Doncs ja no anem bé. Per tant, ara hem de reflexionar sobre si tenim o no, i sobretot si tindrem o no, consciència fiscal quan arribi l'hora que hem d'omplir la guardiola catalana. I per fer això, per obrir aquesta reflexió, jo us faré l'última pregunta d'avui. Però aquesta pregunta porta implícita la resposta. Sabeu allò del Latkov? No penseu en un elefant? I ja el teniu tots al cap. Que és així? Doncs quan jo us faci la pregunta, la resposta us vindrà a tots al cap. Després la compartirem i reflexionarem. I aquesta resposta ens dirà molt, perquè us vindrà de forma intuïtiva, ens dirà molt, primer, de com funciona el sistema fiscal actual i segon, cap on hem de tendir per fer una bona fiscalitat en el futur. I la pregunta és: quan pagueu un impost, i la majoria de vosaltres m'heu dit que aquesta experiència l'heu tinguda, quan pagueu un impost, quina percepció us queda? Quina percepció tens? Que tributes o contribueixes? Quan pagues un impost, tributes o contribueixes? És el mateix? O sí que és el mateix, perquè pagar un impost és el mateix. L'impost és obligatori, perquè ho diu la llei. Per tant, quan jo pago un impost, faig el mateix. I per tant, el tributes o contribueixes, el fet és el mateix. L'important és com et sents tu i què explica el per què ho fas. I sobretot, un cop ho has fet, com et quedes tu respecte a la teva funció en el sistema. Que algú ens diu que no és el mateix? Algú ens diu que no és el mateix, però en el fons el fet és el mateix perquè estem pagant un impost. Anem a veure la diferència entre un tribut i una contribució. Mireu, el tribut és el que paga un súbdit. El tribut és el que paga un súbdit. Mireu, la referència més antiga que jo he trobat documentada d'una norma fiscal és un decret del rei Chulgi d'Ur, que és la Sumèria, antiga Mesopotàmia, del segle XXI abans de Jesucrist. Fixeu-vos, 6 anys que es fa fiscalitat. I segur que abans del rei Chulgi ja es feia fiscalitat. Però, agafant aquesta referència com a certa, des del segle XXI abans de Jesucrist, va establir un gravamen sobre la propietat immobiliària, sobre la terra, el que podria ser un IBI, 21 abans de Jesucrist. Des d'aleshores fins al segle XVIII, l'impost només s'ha entès com un tribut. 40 segles d'història de la humanitat, l'impost només ha estat entès com un tribut, perquè un tribut és el que paga un súbdit. Fiscalitat ve de fiscus. Fiscus és la cistelleta que els recaptadors de l'imperi romà utilitzaven per recollir els impostos dels que l'havien de pagar. De fiscus, fiscum. Fiscum vol dir hisenda. I l'altre concepte era aerarium, l'erari, aerarium, que era el tresor de l'emperador. Per tant, la fiscalitat romana, com que era un poble que havia conquerit per cobrar tributs, el fiscum era la via d'engrandir l'aerarium.
I per tant, el poble conquerit és el que paga tributs. El tribut és el que paga el súbdit. El tribut és el que paga el poble conquerit, el poble vencedor. Una altra referència històrica. Si agafeu l'Antic Testament, Llibre dels Reis, i concretament Salomó, es parla de l'administrador dels tributs del rei Salomó. Sabeu què es dedicava aquest senyor? Com el motor. No? Gestionava diners, aquest senyor. Esclaus. Gestionava els esclaus. Perquè es feien les guerres i els països vençuts se'ls llevava els homes perquè eren la mà d'obra barata que construïen els temples. Perquè abans no hi havia els salaris ni els mileuristes. Abans directament eren esclaus de debò, no com ara. Per tant, les guerres es feien per motius econòmics per aconseguir riqueses i aconseguir mà d'obra. Per tant, sempre el tribut ha sigut el que ha pagat el poble vençut o bé el súbdit. Quan després evoluciona i ens anem a l'època de l'absolutisme i els reis, us recordeu aquest? Els reis cobren tributs, el d'aquí i el de tot arreu. En aquest cas, quan el 1714 es va perdre les llibertats, la primera mesura que es va adoptar va ser el 1715 el Real Catastre de Catalunya. La va decidir el Patiño, que és el mateix que va fer el decret de nova planta. Per tant, és un acte d'imperium, és un acte de domini. Quan es domina, s'imposen els tributs que paguen els súbdits. Per tant, quan hem respost tribut, en el fons ens sentim súbdits. Vol dir que el fet de pagar els impostos, ho digui la llei o ho digui el rei, és igual. En el fons ens sentim com una obligació de fer-ho, basada en l'autoritat del que ens ho imposa, i que si no ho fem està disposat i hem d'acceptar el càstig. Això és un tribut. Això han sigut 40 anys d'història de la humanitat, a Catalunya i a tot arreu. 40 anys. 40 segles. Per tant, és normal que quan veiem la fiscalitat ens passi com el del lluitador de sumó, estiguem, perquè ho portem a l'ADN. Ho veieu? 40 anys, 40 segles. 40 segles que els impostos, aquí i a tot arreu, són tributs. Però fixeu-vos que quan contestem tributs, ho hem vist des de la perspectiva de qui l'imposa. El que el paga, la resistència al pagament, que avui es diria el frau, és vist, està ben vist. En les mateixes, si ens agafem referències bíbliques, a Jesucrist li van preguntar què hem de pagar els impostos? Per què? Perquè si dic que sí, ets un col·laboracionista, i si dic que no, ets un rebel. Perquè el poble oprimit, i els jueus ho eren respecte als romans, perquè era un poble conquerit, el fet de no pagar els impostos era un acte de reivindicació, era un acte de resistència a l'opressió, per tant, en el fons tenia certa simpatia social. Què vol dir això? Que en els sistemes fiscals actuals, en els quals la resposta és tributo, en el fons tenim una certa condescendència respecte al frau. Perquè, en el fons, el que no paga és un que resisteix en aquesta opressió. Per tant, són més ineficaços i no funcionen. Quan canvia això? Quan apareix una alternativa al concepte de tribut? Que no dic que el substitueixi, sinó que apareix una alternativa. L'alternativa apareix a finals del segle XVIII. A finals del segle XVIII apareix el concepte que la contribució és el que paga el ciutadà. Que no és el mateix, que és el que paga un súbdit. Ara ho paga un ciutadà. Qui d'alguna manera elabora aquest concepte, que transforma 40 segles d'humanitat? 40 segles de fiscalitat es transforma quan uns senyors d'Amèrica del Nord, que eren de les colònies britàniques d'Amèrica del Nord, tenen la percepció de que són una societat. Són britànics, però tenen percepció de que són societat, de que són comunitat, i paguen impostos aquí, al rei. Paguen tributs al rei, però ells parlen entre ells i diuen, home, una part d'aquests impostos que el rei ens posa podria quedar-se aquí per ajudar a la prosperitat de la nostra comunitat. I això ho trobem molt lògic i molt normal, i aquests senyors quan es reuneixen van discutint sobre això i es comencen a queixar dels impostos que els imposa el rei anglès. Heu vist aquella sèrie del John Adams que van fer fa temps? Ara fa l'estiu passat. Diguem, el rei anglès els comença a posar impostos, i ells comencen a tenir la percepció de que si ens matxaques impostos no podrem sobreviure. I com que ells volen sobreviure, es posen tots d'acord i diuen, mira, sabeu què? Anirem a parlar amb el rei. I li demanem una cosa molt normal i molt lògica, i és que una part d'aquests impostos es quedin aquí, per fer avançar la nostra societat. Doncs, ostres, sí, ho entendrà perfectament, perquè això és molt normal, i n'agafen uns quants, els posen dalt d'un barco, ells a l'Adams, i els envien a Londres a parlar amb el rei Jordi III, que era el rei, i li van demanar, què li van demanar? Un pacte fiscal.
No, i van demanar un pacte fiscal, van anar a veure el rei i li van dir, escolta, una part d'aquests impostos, una part d'aquest dèficit fiscal que tenim amb Londres, nosaltres que seguim sent britànics, però que es quedi allà perquè també som de la madre pàtria. I ells donaven per descomptat que el rei, que els estimava, ho entendria. Però el rei era rei. I tots els reis cobren tributs. I va dir, com que pacte fiscal? Com que es quedin aquí, si són meus? De pacte fiscal, res de res. I no només això, sinó que us declaro rebels. Avui seria, te pongo una querella. Va dir, de pacte fiscal, res de res, i a més, per pensar que tens dret a decidir sobre els meus tributs, te pongo una querella. Els tios es van quedar fotudíssims, perquè ells no s'ho pensaven. I van tornar a pujar al barco, cap a Nord-Amèrica, i els estaven esperant allà al moll, els seus conciutadans, com dient, què? Què t'ha tocat? Què surt del model de finançament? Com reduirem el dèficit fiscal? I ells quan arriben allà em diuen, mira, nois, res. Res de res. Com que res? No, res de res. I a sobre ens posen una querella. I ara què farem? Diu, doncs ara ens declarem independents. We, the people, nosaltres, que som Hisenda, que ho tenim nosaltres, no has volgut una part, doncs ara m'ho quedo tot. Tot per mi. Jo t'he ofert una part. T'he demanat un pacte fiscal per seguir estar junts. I tu m'has dit que no. Doncs ara m'ho quedo tot. I declaren la independència. Ells, mira, tan xulos. No tenien estructures d'estat, no tenien hisenda pròpia, no tenien exèrcit, no tenien res de res. Però van dir, però tenien sensació i tenien sentiment de societat i voluntat de llibertat. I van dir, we, the people, nosaltres, la gent, ens constituïm. Sí, però com si el rei Jordi ho acceptaria, oi? Si no va acceptar el pacte fiscal, encara menys acceptaria això. I què va fer el rei Jordi? Els casaques rojas cap a dalt. Exacte, van arribar, aquí sí que arribaran els tanques, els que ens donaran a l'hora de compartir els actius i passius, que el 20% són nostres, aquests són els únics que vindran. Però els casaques rojas se'n van anar cap allà. I aquests senyors es van començar a esbrellar, es van esbatussar i van guanyar aquests. Aquests van guanyar. Ni s'ho pensaven, Ni s'ho pensaven, però van guanyar. I clar, un cop guanyen, i ja no són súbditos de su majestat, el rei Jorge III, diu, si ara què som? I sobretot, això qui ho paga? I diu, no, ho pagareu tots vosaltres, perquè pagareu impostos. Diu, impostos? Però sí que vam de fer una guerra per no pagar impostos. Diu, no, hem fet una guerra per no pagar tributs, però ara pagarem contribucions. És a dir, l'esforç fiscal que fem es quedarà aquí per ajudar al progrés de la nostra societat i pel nostre bé comú. I com hi ha una frase preciosa, que és d'Oliver Wendell Holmes, que diu, tax are what we pay for a civilized society. Els impostos són el preu de la civilització. Això són les contribucions. No és el mateix el preu de la derrota militar, que és el tribut, que el preu de la civilització, que és la contribució. Per tant, quan jo estic pagant i allò que pago es queda aquí, jo tinc una percepció diferent de per què faig aquest esforç. Jo visc aquí a Sant Cugat, en un pis que forma part d'una comunitat, i estem en règim de propietat horitzontal, i pago les despeses de casa meva i pago una part per poder netejar l'escala, que doni llum i que ens arreglin la piscina, i ho faig jo i els altres veïns. I ho faig, que no ho feu vosaltres. Esclar que ho feu. I teniu agència tributària, i teniu sancions, i teniu un monstre que us persegueix. No, hi ha algú que no paga, esclar que hi ha algú, però el coneixem. I a final d'any ens reunim i votem què? Un pressupost, i si gastem més, paguem més, i si gastem menys, paguem menys. I ho fem cada dia en normalitat. I què fem a més? Li encarreguem la feina aquí, a un administrador, a un encarregat. Doncs és el mateix. Això ja ho fem. No tenim un gen que ens impedeix fer-ho. És el mateix que ja fem, només que fins ara hem pagat tributs i ara pagarem contribucions. I algú vol fer creure a mi que ara que paguem tributs la majoria compliu la llei, perquè hem dit que compliu la llei, i quan aquesta llei la faci el Parlament de Catalunya no la complirem? És clar que la complirem, i segurament millor, perquè no és el mateix pagar tributs que pagar contribucions. Per tant, jo diria que estem prou bé de consciència fiscal, almenys el model, perquè ara presentarem el mes de juny el que és el projecte de construir l'estructura fiscal a Catalunya, ha de partir d'aquesta consciència fiscal perquè segurament és l'element predominant que també ja tenim. Tenim el circuit tributari, tenim els diners, tenim la consciència fiscal, que és l'únic que ens falta? La llei. I la llei quan la tindrem? Quan siguem estat. I com aconseguirem ser estat? Votant. Per això, no només l'Oliver Wendell Holmes, que és una figura de la fiscalitat, de la història de la fiscalitat, sinó que en aquest llibre hi ha un pròleg. I en aquest pròleg
el president de la Generalitat, jo he necessitat avui gairebé una hora i mitja i un llibre de 200 pàgines per explicar quina és la fiscalitat que ens convé, quina és la hisenda de la catalana. El president Mas ho resol en 10 frases, en 10 paraules. Diu, en les societats modernes, la ciutadania, per tant estem parlant de la contribució, la ciutadania s'exerceix de dues maneres, votant i pagant els impostos. Per tant, qui vota i no paga vol decidir sense contribuir. Això vol dir que no és un ciutadà ple. Però qui paga i no pot votar queda reduït a la condició de súbdit. Per tant, si els catalans volem administrar i gestionar la nostra hisenda, primer haurem de votar. Perquè hem de saber quants ho volem. El dia 24 de maig, el dia 27 de setembre, haurem de votar per totes aquelles forces que defensen l'estat propi. Perquè si no som prous, no el tindrem. I un cop haguem votat i a través de la nostra força i del nostre vot aconseguim aquesta llibertat i aquest estat propi, quan pagarem els impostos el farem viable. I ja està. No hi ha res més que això. Votant i pagant els impostos. Si fem aquestes dues coses, no ens aturarà absolutament ningú si som prous a fer-ho. Conclusions. No hi ha estat propi sense hisenda pròpia, ni hisenda pròpia sense estat propi, tal com estem en aquests moments, perquè el rei Jordi III ha dit que de pacte fiscal res de res. Aconseguir gestionar bé la nostra hisenda depèn de la consciència fiscal dels contribuents catalans. Si en tenim, ho farem, i si no en tenim, no ho farem. Fem l'agència tributària que fem i tinguem el que tinguem. Si no tenim consciència fiscal, no funcionarà. Un sistema fiscal és una estructura d'estat i és molt més que una agència tributària, entre altres coses perquè l'agència tributària ja en tenim, i la hisenda catalana és més que suficient per finançar el pressupost de despesa d'un estat capdavanter. Ens podem pagar l'estat perfectament. Només que l'hem de poder gestionar i l'hem de poder decidir. Si tot això és així, si tenim la hisenda, tenim la consciència, tenim les ganes de fer i sobretot anem a votar, això no ho atura ningú. Jo aquí acabo, us dono les gràcies i quedo a la vostra disposició per respondre qualsevol pregunta.